Hola, hola! Ja tornem a ser aquí amb els contes confinats. Com bé sabeu, aquests dies estem explicant rondalles catalanes i jo n'he trobat moltes en aquell llibre, Contes de Cerdanya. Tots ells recollits pel Quim Gasch i la Sol Gasch de Travesseres. I de totes n'he triat una, l'Euga i el llop. Què diu així? Diuen que hi havia una vegada una euga, o ega, com diuen a Cerdanya, pasturant amb el seu pollí pel prat de la Cot, per allà hi és. I en aquestes que s'hi acosta un llop, que en veure el pollí se li van posar les orelles en punta i va començar a salivar. Heu vist aquell pollí d'allà? Doncs ben aviat estarà en aquesta panxa d'aquí. I s'hi va acostar amb tota la intenció de menjar-se aquell pollí. L'euga el va veure venir de seguida, perquè de tots és sabut que les eugues són molt més espavilades que els llops, i uns llops que més aviat semblen rucs. Així que quan el llop va aparèixer, l'euga li va dir: «Home, senyor llop, si vostè es vol menjar el meu pollí, bé m'hauria de donar alguna cosa a canvi, no troba? Miri, per què no em fa un favor? Fa temps que vaig una mica coixa perquè tinc una punxa clavada a la punta del peu, allà sota, i jo sola no me la puc treure. I en canvi vostè, amb aquesta vista i aquests ullals que té, segur que li és molt fàcil de veure i de treure. Què li sembla?» El llop no s'ho podia creure. Seria la presa més fàcil en molt de temps. Així que va acceptar encantat. L'euga va aixecar la pota i el llop s'hi va acostar i va començar a buscar una punxa que no veia per enlloc, però estava tan concentrat que no es va adonar com l'euga li va etzibar una cosa tan forta que li va trencar totes les dents, deixant-lo a més sense cap ganes de menjar-se el pollí. I compte comptat, ja s'ha acabat.